Bueno, comencem la visita. Moltes gràcies per venir. És un honor tenir-vos aquí, em fa molta il·lusió. No sabia que hi hauria tanta gent jove, això m'encanta. És brutal. Gràcies. Exacte. La per tu també. I, bueno, comencem la visita guiada aquí una mica perquè a mi el que em van encarregar fa 2 anys va ser fer una exposició sobre o amb l'Arxiu Històric del MACBA perquè feia 25 anys, no? Dintre d'un cicle que es diu Mostreig. Mostreig 1, 2, 3, a mi em va tocar el 4. Normalment la gent el que fa és triar uns documents de l'arxiu i els ensenya, explica una història i tal. Jo em vaig anar animant, tampoc em sentia molt còmode triant el... Què rius? Vaig comentar, visita comentada, no? I bueno, la visita comença aquí. Clar, el tema és què és l'arxiu històric, no? Això va ser la meva primera pregunta, que em va costar molt esbrinar i que encara no sé ben bé del cert on comença i on acaba. És, bueno, hi ha un museu que genera una sèrie d'activitats, que generen una sèrie de documents i tot això va parar a l'arxiu històric, no? Per què estem aquí, per exemple? Perquè aquí, concretament, si mireu aquest espai buit, ha generat l'últim document de l'arxiu històric, que és la nota de premsa del guanyador del concurs internacional sobre l'ampliació del Museu del MACBA. No? Totes les notes de premsa van a parar allà. I aquí, concretament, si mireu, potser serà l'última vegada que ho mireu amb atenció això, perquè d'aquí 3 anys, en teoria, està fet l'edifici, i m'agradaria que passéssiu per aquí, no? D'aquí 30 anys, per exemple, i diguéssiu, jo, quan era jove, aquest edifici no hi era. La plaça era diferent, etc, etc, no? I una mica l'arxiu històric va això. Aquí també va molt bé per entendre com funciona o què és l'arxiu històric, no? O sigui, la gent em diu, fas una exposició al MACBA? Jo, sí. I els dic, però, sí, però no. Perquè si la gent va dintre al MACBA no em troben res meu. Has d'anar davant, que hi ha l'arxiu històric i tal, però davant del MACBA, sí, davant del MACBA no hi ha res, però sí. Hi ha el Centre d'Estudis i Documentació i tal. Això per què passa? Perquè aquest és el Prota Suprem, edifici Meyer, adeu. Hi ha, com veieu, doncs està col·lat una peana, aquesta plaça serveix per mirar-lo. Aquí les coses són simples. O sigui, aquí construeixes objectes a l'estudi, hi ha un comissari, truca, portes aquí, fa els seus trapis i tu ho exposes, no? La gent entra aquí, ja saps que vas cap al museu, compres una entrada o te la donen gratis, et donen un paper, li dones al segurata, entres, veus l'atri, no? Que t'impressiona, oh, estic dintre el templo, entres una mica vita i allà comença l'exposició i dius, ah, sí, això són obres d'art. Aquí és tot el contrari. O sigui, aquí és el pastitxe, complexitat, o sigui, aquí ja tenim un edifici del segle XVI, per exemple, amb un altre encastat de l'any 92 que van fer l'edifici pantalla que no se sabia ben bé per què serviria, al final va servir per això. No se sap ben bé per on s'entra, per on se surt. La mediació també és molt diferent, perquè aquí estàs al carrer i de sobte entres, pum, i ja estàs a l'expo. No hi ha segurata, no hi ha res que t'indiqui que estàs en una exposició, no? Amb la qual cosa, jo crec que això pues, canvia molt i va molt bé per entendre què és l'arxiu històric. Jo també, quan em vaig començar des de fora a veure'l i primer pues, bueno, vaig investigar doncs, quines missions tenia qualsevol arxiu, no? O sigui, un arxiu ha de conservar coses, d'atacs varis, biològics, polítics, etc. O sigui, si tu tens un document, ha de durar en el temps, que això és brutal. Llavors també ha de catalogar. O sigui, quan tu tens molts documents, has d'afegir informació en aquest document. Paraules clau, per exemple, tu poses patata i t'han de sortir totes les patates, no? Però clar, ja estàs configurant el significat, no? del document, posant la informació. I un arxiu també pues, és o sigui, ha de difondre. El tema és que si tu tens moltes coses conservades i catalogades i ningú s'entera, no serveix de res, no? Això són com les tres missions de l'arxiu. Definicions també és un altre tema molt interessant, que què és un arxiu? Un arxiu és una paraula supergastada que pot significar qualsevol cosa, no? En primer lloc, un arxiu és un edifici, és un lloc que tu hi entres, que t'hi relaciones, pot ser més hospitalari, menys, t'hi pots sentir bé o no. Hi ha arxius, per exemple, que són molt freds, que tu estàs allà investigant i sembla que hagis de demanar perdó, n'hi ha d'altres que no, etc. A l'arxiu també són els documents, no? Que en aquest cas venen de tots els departaments del museu, van com uns afluents i van a parar a l'arxiu històric. I l'arxiu també, que és una part molt interessant, són les persones, tant que hi treballen, que es dediquen a gestionar la memòria del futur, com els usuaris, no? Això era com des de fora. Després em vaig començar a preguntar quines característiques té aquest arxiu
que no tenen els altres o què el fa diferent. No, aquest arxiu, per exemple, és un arxiu viu, és un arxiu que està en construcció totalment, de fet està com en col·lapso. Si tu mires els documents que s'han anat generant i cada cop hi ha més documents. No? Que això, diferents dels fons personals, que jo com a generador del meu arxiu em moro, ja no faig més arxius, doncs ja s'ha quedat tancat. No? Llavors hi havia també quina és, o sigui, quina genealogia hi ha de l'arxiu, quan es va fer l'arxiu històric. Aquí diuen des dels 25 anys, no. O sigui, l'arxiu històric neix l'any 2007, ja s'havien generat molts documents, però no s'havien guardat, s'havien guardat però no catalogat, i hi ha un moment concretament que diuen, pues farem l'arxiu històric, no? I què més? Bueno, i a partir d'aquí em vaig anar preguntant això, o sigui, què passa amb les dades que posem a dintre l'arxiu, com ens hi relacionem, etc, com la gent interactua, i llavors vaig començar pues, a fer observacions. De fet, si venim cap aquí, si anem cap allà, veureu una part molt interessant de l'arxiu. Aquí, si veniu, us podeu acostar. Podeu anar passant. Aquesta part de l'arxiu, concretament, s'utilitza per pixar. O sigui, és el lavabo públic de la plaça, no? O sigui, aquí la gent, durant tots aquests anys, des de l'any 1992, cada dia s'hi pixen, litros de gent pixant-se en l'arxiu. Com veieu, doncs hi ha les plaques de Cero Cortes, no?, que ja estan podrides, se sent molt l'olor, no? És una manera molt de relacionar-se. Abans, perquè la gent estigués com més íntima, doncs el que vam fer va ser col·locar aquí un vinil negre, que jo he fet ha sigut treure'l, i he canviat el vidre perquè estava fet una merda. I llavors veieu aquella porta secreta d'allà, que està oberta, doncs després la veurem i veurem com la gent interacciona. També és molt maco, per exemple, això que està passant allà, no? Si la gent balla davant de l'arxiu. I jo crec que això és superinteressant. I ara sí, venim cap aquí. Aquí ja estem a dintre de la sala d'exposicions. Concretament, aquesta pel·lícula és una pel·lícula que es diu Coses que passen. I veus, mira, hi ha com un metacine, gent que ens així ens fa fotos. I el que és interessant és entendre una mica l'arxiu com un lloc des del qual mirar les coses que passen. No? Jo sí que és veritat que tinc bastantes contradiccions, eh? O sigui, jo crec que és la millor pel·lícula que he fet mai, però alhora també és entendre l'arxiu com un lloc des del que mirar al carrer, però mirar acolxadit o sentat sense que et fa fred, no? I amb un vidre que et separa. I bueno, és contradictori, però jo crec que és interessant també. Això és el que dona el títol una mica a l'exposició. I com veureu, a l'exposició hi ha moltes vitrines, i vitrines que estan buides, perquè concretament, quan estava investigant sobre l'arxiu, me'n vaig donar compte que aquest arxiu viu el que requeria és que es generessin moltes activitats. O sigui, normalment tu fas una exposició i hi ha un parell d'activitats paral·leles o així. Aquí vaig capgirar totalment això i vaig fer un programa públic molt potent, amb una exposició susceptible a ser canviada en funció de les activitats que hi havia. No? Concretament aquí llegim, veus, activació 10 i 17 de juny a les 6 de la tarda, resultat del taller d'infecció de documents. No? O sigui, hi ha una part de l'arxiu, que és la conservació, i hi ha una altra línia així força que travessa tota l'exposició, que és intentar, sempre l'arxiu històric es veu afectat per tots els departaments, no? O sigui, li arriben les coses. I a mi el que m'interessava era girar una mica el foco i entendre com mira l'arxiu doncs, tots aquests documents. Concretament, des del Departament de Conservació, una cosa que miren és si un arxiu està infectat o no. Què vol dir que està infectat? Pues que el contingut d'aquell document, més enllà de que posi activació 10 i 17 de juny, doncs pot ser que hi hagi un fong, un bacteri, etc. I que allò és realment el que li interessa en el Departament de Conservació. És igual el que posi. Els ulls de l'arxiver, en aquest cas, és detectar si hi ha vida o no i exterminar-la totalment. Clar, què passava? Que jo volia exposar segur un document infectat, més igual el que fos, però que fos infectat, no? Per la seva condició d'infectat. Una mica parlant amb la jerarquia, no?, d'informació que pot contindre un document. Què passa? Que a l'arxiu històric no hi ha infecció. O sigui, l'arxiu històric rep tots els documents que genera el museu, però clar, aquests documents s'han generat en un context totalment escèptic, amb la qual cosa no han anat al carrer a infectar-se por ahí i han tornat al museu, amb la qual
haig d'exterminar el que hi ha. Han nascut a la incubadora, no ha sortit de la incubadora, es va fent gran i allà es queda, no? Amb la qual cosa em van dir, no pots ensenyar un document infectat simplement perquè no n'hi ha. I em van dir, ho haurem de falsejar i tal. I vaig dir, no, falsejar no. El que vam fer és precisament un taller de com infectar documents, no? I llavors hem treballat molt amb el departament de com es poden infectar, quin tipus d'infeccions hi ha, etc. I es veu que és bastant difícil, o sigui, no és tan fàcil infectar un document. També pensa que, o sigui, nosaltres parlem d'infeccions de documents i ens imaginem una cosa espectacular, no? O sigui, una ferida amb pus o alguna cosa així molt bèstia, no? I tu t'ensenyen un document infectat i és un paper normal i corrent. L'únic que hi ha unes micromotites, no sé què, que ells amb les seves supervisions veuen realment que allò està infectat i que s'ha de fer un procediment, no? I clar, aquesta capacitat de veure l'invisible és brutal, perquè clar, elles també treballen a una escala temporal diferent, perquè dius, aquesta motita, que a tu et sembla una tonteria, d'aquí 300 anys agafaràs aquest paper i se't desfarà les mans, saps? Vull dir, tenen una escala temporal totalment diferent. Amb la qual cosa, si tu vols infectar un document, em van dir, bueno, és que tu no pots agafar i infectar un document. Vull dir, jo estic aquí fabricant bacteris i tot, però no sabem com anirà el taller. Amb la qual cosa us convido que si us interessa us podeu apuntar. Llavors, si continuem una mica per aquí, aquesta vitrina ja està plena perquè és el resultat d'una acció que ja ha passat. No sé si algú de vosaltres ha rebut això o no, però el que hem fet ha sigut, hi ha un document, típic document interessant també de l'arxiu, que és totes les invitacions de les exposicions que ha passat, no? Invitació que tu rebies a casa i t'enteraves, ai mira, hi ha la inauguració del Michael Ellie, de l'Ignasi Ballí, Francis Alice, qui sigui, no? I tu dius, pues mira, tal dia, tal hora, pues hi aniré i tal, no? Pues tot això s'ho guarden i se'n guarden de sobres i vam trobar capses i capses, no? D'invitacions i vam decidir que fer un enviament massiu d'aquestes invitacions, amb la qual tu rebies aquesta invitació a casa i et pensaves que el museu s'havia tornat una mica loco, perquè en plan, el MAC vam invitar a una exposició de fa 15 anys, no? En plan, què ha passat aquí? O sigui, la carta s'ha retrasat una mica, o no sé, o torna a fer una exposició a l'Ignasi Ballí, o no sé, no? És com una mica... I llavors veies que hi havia una carta i t'explicava doncs, la condició de document, de tot això. Llavors aquí he fet una petita selecció, una mica com declaració d'intencions. I aquesta és brutal, que aquesta és de les primeres de l'any 97, i també et dona molta informació, no, del museu. Per exemple, és un díptic, no, que veiem que és totalment diferent. Aquí a la part de la dreta veiem el president de la Generalitat de Catalunya amb negreta, l'alcalde de Barcelona amb negreta, el president de la Fundació del Museu amb negreta. És tot negre sobre blanc, hi ha molt espai, no, entre els caràcters, es llegeix superbé. I en canvi al cantó hi ha el nom de tots els artistes, no, de la col·lecció, que estan totalment apretats, que estan intentant com buscar el seu lloc, és super, no es llegeix gens, no? I jo crec que això també és una declaració d'intencions del museu en aquest cas, no? I jo crec que està molt bé, que t'explica moltes coses. Aquí, bueno, aquí hi ha una peça que és una mica, es diu Capes, és una peça secreta que després ja podeu consultar, perquè també, si vull no explicar-vos-ho tot, perquè si no és una mica rotllo, i anirem veient les vitrines una mica. O si no, ens ho pot explicar ell, no sé. Concretament aquí hi haurà el resultat d'una activitat que es dirà Metanois Party, o sigui, investigant amb la Eli de l'arxiu ens en vam donar compte que, bueno, veient una mica què passa quan afegeixes informació en document, com l'estàs condicionant, etc. Hi ha un concepte molt interessant que es diu metanois, que és tota aquella informació que és totalment irrellevant pel document però que se li posa, no? Com per exemple quan tu etiquetes un document amb faltes d'ortografia. Clar, si tu fas les etiquetes i hi ha faltes, ningú ho trobarà. Bé, ningú que escrigui correctament. La gent que no escriu correctament potser ho troba, però clar, hi ha moltes maneres d'escriure incorrectament, amb la qual cosa has de tenir molta sort de fer la mateixa falta que feia. Això és per una banda. Després hi ha altres metadades irrellevants que són donar característiques d'un objecte que no és, o tags en broma, etc. Això també entra una mica al món de les folksonomies, que són... Perquè clar, totes aquestes paraules claus han d'estar totalment consensuades, no? Per un equip, perquè clar, si tu i jo, per exemple, estem etiquetant tot un fons documental i tu, jo què sé, pues, li poses un tipus de paraula, jo què sé,
blau no sé com, i jo poso un altre, doncs no ho trobarà, no? I llavors les folksonomies parlen de no estandarditzar tant això, sinó fer... Hi ha col·lectius, no?, que no necessiten aquesta estandardització, però clar, llavors no pots entrar-hi. I són totes aquestes contradiccions que treballarem, que per mi tot és un misteri, eh? Perquè tot això, diu una part interessant d'aquesta exposició, és que l'exposició, normalment quan fas una exposició, el dia de la inauguració s'acaba. O sigui, tu has fet tot un procés de treball superintens, amb comissaris, amb altres artistes, amb els muntadors, amb els il·luminadors, molt bé, tots contents, s'inaugura i et diuen, molt bé, ha sigut un plaer treballar amb tu, adéu. I en veritat l'exposició és quan comença la inauguració, no? I el que és interessant per mi d'aquesta exposició és que avui l'inaugurem però no en tenim ni idea de què passarà. Aquí veieu una pel·lícula que fa referència una mica al doble d'aquella que hem vist abans, que són 90 minuts de crèdits, o sigui, el que hi ha aquí són els títols de tots els documents, o sigui, tot l'arxiu històric que està catalogat està aquí. Està tot, no hi ha cap tipus de selecció. I són tots els documents que hi ha a l'arxiu històric catalogats, perquè n'hi ha que no estan catalogats, estan col·locats així, de manera com uns crèdits tècnics, no els crèdits guais del principi de la pel·li, sinó els del final, els dels currantes, que és tot allò que permet que una ficció esdevingui, no? Ja sigui una ficció en forma de tesi doctoral, una ficció en forma de tesi comissarial, una ficció en forma de tesi qualsevol, no? I tots aquests documents és el que ho permeten. Llavors ja també hi ha una selecció de bandes sonores que fan referència als estats d'ànim que quan investiguem en un arxiu doncs ens trobem, no? O sigui, tu quan estàs investigant l'arxiu hi ha moments eufòrics, no? Hi ha moments èpics quan trobes alguna cosa, hi ha moments de por, que estàs per allà solitari, hi ha moments romàntics també, que entra no sé qui t'agrada, o el fantasieges que t'agrada, i aquesta banda sonora et va portant per tots aquests estats anímics que passen a l'arxiu. Sembla una llauna absoluta, però jo crec que és molt interessant, perquè la gent es corre molt els títols, saps? Jo què sé, ara hi ha molt aquí a reacció, però normalment n'hi ha que estan molt bé. Després, si voleu, podeu fer un vistazo. Aquí hi ha aquesta intervenció arquitectònica, no?, que es veu clar. Aquí hi havia una paret, pum, hem tirat la paret a terra i podem trepitjar totes aquestes parets amb la voluntat de veure, no?, què hi ha darrere, quines pedres aguanten, què amaga, no?, aquest espai, no?, expositiu que també és l'arxiu. I una cosa molt interessant, si llegiu la cartela, les carteles són superimportants en aquesta exposició, per això estan tan absolutament subratllades amb aquesta llum i amb aquest color, perquè et donen la clau, són les metadades de l'obra, no? O sigui, estem parlant sempre amb informació relacionada als objectes. I aquí diu brutícia fixada pel Departament de Conservació, perquè clar, quan jo vaig dir aquesta paret n'hi ha a terra. Normalment en aquesta paret està aquí, i aquí hi ha el logo de l'exposició, la identitat, etc. I a mi m'interessava que la identitat, tirar la identitat a terra directament i que estigués una mica, que la poguessin trepitjar, la identitat. I clar, quan vaig fer aquesta proposta em van dir, però aquí està ple de merda, perquè jo ja ho havia vist per aquí. A mi m'interessava i em van dir, això ho netejarem el primer dia perquè no volem que vagi la merda por ahí. I li vaig dir, no, perquè a mi és el que m'interessa. I em van dir, doncs s'ha de netejar. I li vaig dir, no, perquè és una obra. I llavors em van dir, va, i llavors ja la bata, ens calcem la bata, i llavors ja va ser superguai perquè vam fer tot un exercici de conservació brutal fixant, saps, tota la brutícia, que aquí veieu, no?, pols i fixatiu. I el que és molt interessant és que feien servir producte aquest, laca, saps? I aquí és guai perquè dona molt bona olor a l'exposició. Això també, perquè et fa recordar també, pues, fa olor d'àvia, no? I és molt interessant també aquest viatge en el temps a través de l'olor. I com, bueno, hem vist a fora, no?, que els arxius fan olor, a fora fa olor pixum i aquí fa olor de laca, fa olor de builita. Podeu ensumar per aquí una mica. Aquí hi ha la següent vitrina. Aquí s'ensenyarà una publicació que es diu Aparicions, que hem estat desenvolupant amb la Clara Plasencia. I aquí també una cosa interessant és que des de l'arxiu hem volgut com anar, o sigui, colonitzar diferents parts del museu, i una part molt important és un cicle que es diu El que pot un llibre, que porta l'Anna Paissa, que està aquí. I ara aquí et vull donar la paraula una mica de com, o sigui, com has rebut que nosaltres des de l'arxiu volguéssim colonitzar, o no sé.
M'hauries d'haver dit. Bueno, és igual, si no. No, no, és a dir, en realitat va ser una proposta que el cicle, o en aquest cas jo, rep com una cosa molt, molt orgànic, no? Perquè d'alguna manera el que pot un llibre precisament va de projectes, no? Que tenen a veure amb aquesta possibilitat, diguéssim, de deriva que pot arribar a tenir la publicació, no? Qualsevol tipus de suport, diguéssim. Llavors, en aquest sentit, clar, l'Enric és uno de los reyes de la deriva, de les múltiples capes, de... Aleshores, vull dir, de fet vam començar el cicle amb un projecte de l'Enric, que és un llibre, que és un, teòricament està concebut com un catàleg d'una exposició, que no ha estat imprès. Vull dir que, d'alguna manera, ja que parlaves de statement, vull dir, el cicle va començar amb un projecte teu d'un llibre que no, va, vull dir, que no estava imprès, que existeix, diguéssim, en l'oralitat. Format oral, no? Sí. Llavors, en aquest sentit, amb moltes ganes com de conèixer la publicació i de conversar, perquè en realitat també el cicle el que busca és com que en realitat m'expliqueu allà in situ. Sí. Realment jo no tinc tanta informació sobre el... Home, és que... Estic descobrint ara i anar a la conversa. Aquest llibre és brutal perquè, o sigui, quan, fent les entrevistes als departaments, no?, per veure com entraven, com generaven documents i venien, vaig anar a parar al Departament de Publicacions i la Clara Plasencia, no?, que és la directora allà, em diu: és que tu fas aquesta exposició d'arxiu, però és que nosaltres aquí a Publicacions també fem arxiu. O sigui, quan hi ha una exposició nosaltres fem el catàleg, que és el que queda. I clar, la segona missió de l'arxiu és catalogar. I si és una gent que es dedica a fer catàlegs, vaig dir, pues això s'ha d'incorporar directe, no? I llavors vaig estar fent unes entrevistes també amb qui havia sigut la primera directora del Centre d'Estudis de Documentació, que era la Mela Dávila, i em va xivar un secret i em va dir: és que la Clara, aquesta persona que porta 60 anys fent llibres, que és una meravella absoluta, perquè clar, té un control brutal, vol fer un llibre secret abans de jubilar-se. I jo vaig dir: quin és? I em va dir: és aquest. I jo li vaig dir a la Clara ràpidament: vull fer aquest llibre. I bueno, ha sigut tot un procés molt, molt interessant i brutal. Us convido a venir perquè serà molt guai, jo crec que val la xerrada amb ella. És un llibre de 500 pàgines. És a les 7, en lloc de les 7 i mitja. Ah, errata. Errata. Bueno, si veniu una mica cap aquí... Aquí veieu aquesta peça, que es diu Porta d'Impàs. I com veieu és una porta, però és una porta que no m'he inventat jo, que ja existia. O sigui, és una porta que des de que es va fer la reforma sempre hi ha sigut, però no ha vist mai ningú. Perquè és una porta que serveix perquè els tècnics vagin per aquí darrere i montin teles i coses des de l'aparador, no? Si això només està obert quan l'exposició està en muntatge, i llavors quan ja han acabat, tanquen aquesta porta, posen un paper, pinten la paret i aquí no hi ha porta ni nada, saps? És una porta que només és porta d'impàs. Quan estem entre una cosa i l'altra hi ha la porta, no? I jo quan estava per aquí treballant, clar, fa 2 anys han passat diverses exposicions per aquí i quan veia que muntaven vaig descobrir de sobte aquesta porta i vaig dir: això m'agradaria incorporar-ho. I la veritat és que és curiós perquè aquesta porta ara està oberta, però quan acabi aquesta exposició es tancarà i ja no s'obrirà mai més. Perquè hem obert una altra porta molt més pràctica, que poden entrar i sortir quan vulguin, aprofitant l'exposició, no? I aquesta és la porta que veieu des del lavabo de fora, que de fet si entreu aquí després podeu entrar, és possible que sempre trobareu algú allò fent les seves... pixant, vamos. Llavors aquesta és una vitrina que és la més misteriosa de totes. Aquesta vitrina quedarà buida per sempre, això sí que ho sabem, perquè hi haurà el resultat de l'última activitat, que és la sessió de la sessió, o sigui, és la sessió de la cessió dels documents. Jo durant aquests 2 anys el que he fet ha sigut anar gravant totes les converses, guardar-me tots els plànols. Per exemple, d'aquesta exposició hi ha 40 plànols diferents, com ha anat evolucionant, etc. I tinc moltíssims documents que he anat generant al transcurs de la meva activitat, no?, que és el fer aquesta exposició. I clar, una mica hem de decidir què passa amb tots aquests documents. O sigui, els tirem a la bessura,
van a parar a l'arxiu històric, però a l'arxiu històric no hi ha obres, i per mi aquests documents són una obra, i la veritat és que tampoc sé què passarà. O sigui, hi haurà discussions vàries, també. O no, o potser em diuen, bé, tot això a la basura i s'acabó. Però bueno, potser serà interessant, jo crec. I aquí, concretament, en aquestes televisions, em fa molta il·lusió que hagueu vingut, perquè vosaltres estareu en aquesta tele. O sigui, el que està passant avui, que s'està documentant aquesta visita guiada, aquest document és un document típic de l'arxiu històric. Sempre es documenten, o molt sovint es documenten, les visites guiades i van a parar a l'arxiu històric, amb la qual cosa tu ho pots consultar. Clar, aquí què és el que s'ha fet? Mai s'incorpora a l'exposició la pròpia visita guiada, sinó hi ha l'expo, jo t'ho explico, i aquest arxiu va en l'arxiu històric. Doncs aquí ho incorporem. Això serà la visita de les 7 i aquesta és la visita de les 8. La mateixa visita que hem fet un rat, ara fa una hora, jo crec que aquesta està quedant millor, també perquè aquella ha sigut més pràctica, aquí m'ho confirmen. Amb la qual veurem la xapussa i la bona, que serà aquesta, no? I aquest moment estarà bé, perquè sortirà aquí també amb les teles i tot això. I bueno, és una mica, és com posar, no?, com dos documents que s'han fet d'una manera diacrònica, però sincrònica, que és el mateix document, però és un document totalment diferent, no? Que també era molt guai quan parlàvem abans de gravar, no?, que em comentaves tu, però si és la mateixa visita, per què la graves dues vegades i han d'anar aquí, no? Però ja veiem que no és la mateixa, que no té res a veure. I, bueno, i aquí hi haurà això. I llavors aquí, que aquesta ja és l'última peça, com si ho diguéssim, aquí en aquesta vitrina, el que hi ha és el full de sala de l'exposició. O sigui, aquest document, no?, que tu tens aquí, que el tens mig rebregat, que estàs tocant amb les mans brutes, no?, plena de greix, que probablement acabarà a la basura de casa teva o d'aquí a la papelera d'aquí fora, quan l'hagis llegit, doncs aquí està col·locat seguint tots els protocols a l'hora d'ensenyar documents, perquè de fet és un document, no? O sigui, aquest document que trobem aquí, doncs aquí es presenta d'aquesta manera, fent evident una mica tot això i una mica també pensant en el futur, perquè aquí tenen molts fulls de sala que són una meravella, de jo què sé, l'exposició de l'Oncavara, la de no sé què, que si ningú hagués pensat que això és un document important, doncs no es podria consultar, no? I aquí s'ha volgut fer una mica evident. I tots aquests sons que aneu sentint, no aquests de la pel·li, sinó aquests gongs, tot això, sonen a través de l'altaveu que hem vist, aquell altaveu de mirar. Doncs aquí ara són aquests sons que venen aquí, que concretament és una llibreria sonora que es diu Colapso, que s'ha fet des d'un espai molt interessant del museu, que és la ràdio del MACBA, no?, que també va parar tot l'arxiu històric, i el que era molt interessant és com s'organitzen a l'hora de treballar. Hi ha un grup de treball que queden un cop al mes per dinar i necessitaven sons per posar quan fan entrevistes i tal, entre frase i frase, i un dia es van ajuntar i van fer aquesta utilitzant una metodologia del Foley, saps això de fer cloc-cloc amb uns cocos i tal? Pues van fer tota una biblioteca i aquí sona, doncs, tota la... Darrere el mur sona la biblioteca de la ràdio. I ja està.